Bona nit. El senyor Pina, els advocats denuncien que el Tribunal Constitucional els està acceptant tots els recursos que presenten, però diuen que després els desa en un calaix i els manté bloquejats. Però anem a pams. Fins ara, els advocats han presentat al Tribunal Constitucional una dotzena de recursos d'empara contra decisions o bé de l'Audiència Nacional o bé del Tribunal Suprem. Habitualment, el Tribunal Constitucional sol tombar la gran majoria de recursos d'empara que rep, però, de moment, ha acceptat tots els recursos que han presentat els advocats dels presos catalans. I així, doncs, de què es queixen? Doncs consideren que el Tribunal està acceptant els seus recursos per dilatar al màxim els terminis perquè, de fet, encara no ha resol cap d'aquests 12 recursos que li han presentat. I això, diuen, contrasta amb el fet que hi hagi altres recursos també relacionats amb el procés sobiranista que s'han resolt de manera molt més ràpida. Posem alguns exemples. Per exemple, el PSC, el grup parlamentari socialista, el setembre del 2017, va presentar un recurs d'empara al Tribunal Constitucional contra una decisió que havia pres la mesa del Parlament en relació a la tramitació de la llei del referèndum. El Tribunal Constitucional va admetre a tràmit el recurs en qüestió de setmanes i el febrer d'aquest mateix 2018 va emetre un veredicte donant la raó als socialistes. Per tant, en qüestió de 6 mesos, tot el procediment va quedar tancat. Però els advocats no només denuncien això, també es queixen que hi ha peticions que formulen i que no els accepten i que, en canvi, sí que s'han tingut en compte en altres casos relativament similars. Posem un altre exemple. Recordareu el cas Blanquerna. Doncs al setembre del 2017, el Tribunal Constitucional va suspendre l'ingrés a presó dels condemnats per l'assalt a la llibreria Blanquerna de Madrid de la Diada Nacional de l'any 2013. Com ho van aconseguir? Doncs perquè els seus advocats van interposar un recurs d'empara al Tribunal Constitucional i, a més, van demanar als magistrats que, mentre estudiaven aquest recurs, congelessin l'ingrés a presó dels seus clients. El Tribunal ho va concedir i, per això, encara no han entrat a cap centre penitenciari. En canvi, aquest criteri no s'ha aplicat en el cas dels presos catalans, perquè cada vegada que algun dels seus advocats ha demanat al Constitucional que excarceri els seus clients, és a dir, que els tregui de la presó mentre estudia alguns dels recursos que han presentat, el Tribunal s'hi ha negat perquè entén que això seria anticipar la sentència. Per tot plegat, els advocats consideren que el Constitucional està allargant, diuen que de manera innecessària, la presó provisional i, a més, també denuncien que tot això impedeix que puguin arribar ja al Tribunal Europeu de Drets Humans, el Tribunal d'Estrasburg, perquè per poder anar a Europa abans cal haver esgotat totes les instàncies de la justícia espanyola. I això encara no ho han aconseguit precisament perquè encara tenen recursos pendents de resolució. Per tot això, Laura, consideren que s'està vulnerant el dret a defensa dels seus clients.